L'exposició SOS, senyals de fum des d'un subsol, és principalment una gran teranyina de dibuixos confeccionada dia rere dia des de l'any 2008 per Antoni Llena. L'exposició és itinerant i té com a objectius mostrar i difondre el treball de l'artista dels darrers anys, propiciar el coneixement de la seva trajectòria i reflexionar sobre la validesa del llenguatge plàstic. A l'exposició, l'artista du a terme una feina rutinària i exigent en el procés. Més de 4.000 dibuixos a principis de 2012, fet sobre un paper intencionadament modest, es va escrivint com les pàgines d'un llibre que l'ocupen obsessivament. Es tracta d'un projecte viu, que es va reconsiderant cada dia que passa, conformant una obra única i que defensa el llenguatge de la plàstica. So senyals de fum des d'un subsol presenta una mostra de dibuixos d'aquest procés artístic d'anys, concretament els realitzats durant un mes. Algunes obres dels anys 60, que són la premonició de tot plegat, El viatge d'hivern i tres peces volumètriques més d'execució recent. Aquests dibuixos, per tant, són uns dibuixos que em fa vergonya d'ensenyar, perquè són, és com és un dietari. Són treballs íntims, com, per exemple, un gest en un lloc funciona i el mateix gest en un altre, al costat d'un altre color, al costat d'una altra taca, al costat d'un altre... no funciona. És aquest exercici d'anar articulant un discurs, un llenguatge, perquè és escriptura, utilitzant el llenguatge plàstic, anar-me, podríem dir, anar articulant aquest discurs privat que és el que composa aquest munt de dibuixos. Amb l'objectiu d'aprofundir en l'exposició, l'artista també ofereix un servei educatiu, amb visites dinamitzades i tallers experimentals.